El primer premi de la rifa de Nadal d'aquest 2018 ha estat dels més repartits dels últims anys. El 3.347 ha tocat gairebé a tot arreu, encara que el País Basc se n'ha endut el pessic més important. Bilbao i Guernica n'han repartit 60 sèries, un total de 240 milions d'euros. El cava i la celebració no han començat a circular fins a quarts d'una en aquesta cèntrica administració número 41 de Bilbao i pensaven que la sort havia passat de llarg. L'alegria ha esclatat en comprovar que tenien assignades 30 sèries del 3.347 i que podien lluir el cartell d'Aquí ha arribat la grossa. La propietària, eufòrica per la pluja de milions i fent càlculs, apuntava que el primer premi està molt repartit. Al final n'ha venut 16 sèries de les 30 assignades. Muy repartido, sí. No se lo ha llevado una sola persona, o sea, muy repartido, décimo a décimo. Al voltant de número 16 de l'Eresma, en una coneguda zona d'ambient de Bilbao, s'hi ha constatat molta gent, sobretot curiosos i pocs els premiats, però sí algun amic o familiar. Sí, le ha tocado a mi hermano y mi cuñada el 10º entero. La grossa ha deixat 243 milions a Euskadi, 120 han anat a Guernica. Aquest carrer Ledesma de Bilbao ha continuat abarrotat de molta gent i de celebracions durant tot el dia en comprovar que la sort, la grossa, havia tornat a tocar en aquesta ciutat, com en 15 ocasions anteriors. I és que Bilbao és de lluny la ciutat basca més afavorida per la loteria de Nadal de tota la història. Montserrat Vila, TV3, Bilbao. I també han estat afortunats a Osca, on el primer premi ha deixat 120 milions d'euros. Els que se n'han emportat una bona part ho celebraven amb molta eufòria aquest migdia a les portes de l'administració. Els propietaris de l'establiment en van vendre 300 dècims, tots amb participacions de 5 euros. 80 milions han anat a parar als membres d'una associació d'antics alumnes d'una escola de la mateixa ciutat. I la resta, 40 milions, es repartiran entre els clients d'una llibreria de Saragossa. Pues dos papeletas a mí, dos papeletas a mi amigo, al otro amigo. Somos una cuadrilla de 20 o por ahí, nos ha tocado a todos, a casi todos. Una satisfacción que no se puede, es una cosa que la ves pasar y toca. Y lo mejor del premio es compartirlo. 100.000 menos lo que se queda Hacienda, unos 80.000 se quedarán, me imagino. O sea que encantado. ¿Para hacer cosas? Para hacer cosas, exacto. Para la boda que me caso el año que viene. O sea que va a ir para eso gran parte, seguro. I aquí la grossa de Nadal també ha esquitxat Catalunya amb uns 13 milions d'euros. El primer número ha caigut en 15 poblacions, però en molts casos només se n'ha venut un dècim i prou. A Barcelona el número premiat s'ha venut en 6 administracions. El número 80 del carrer Navas de Tolosa és una de les que més n'han repartit. 4 milions d'euros amb dècims venuts per Finestreta. És la primera vegada que aquesta administració, amb 41 anys d'història, ha repartit el número de la grossa de Nadal. El segon premi ha estat el 21.015. La major part dels dècims els han venut a Almansa, Albacete, on s'han repartit uns 150 milions d'euros. D'aquests, 3 han anat a parar a Cubelles. La propietària d'una escola de dansa d'aquesta població del Garraf en va comprar 25 dècims i en va fer participacions. A Castellbisbal també se n'ha venut una sèrie. Així ha reaccionat una de les afortunades amb aquest segon premi que ha tocat a Castellbisbal. Una emoció compartida amb els administradors de loteria que han venut a Finestreta una sèrie del 21.015 i han repartit 1.250.000 euros. Estamos muy contentas, el pellizquillo que nos ha tocado y de verdad que parece que nos ha tocado el gordo, no el segundo, el gordo. Sí, el gordo. Muy bien. ¿Un décimo cada una? No, entre 3 hermanas. ¡Ay, qué alegría, por favor! ¡Ay, por Dios! A l'escola de dansa Feim de Cubelles també s'han repartit, entre dècims i participacions, un bon pessic d'aquest segon premi, més de 3 milions d'euros. Fa anys que juguen el 21.015, perquè coincideix amb la data d'inauguració de l'escola i la millor manera que han trobat de celebrar-ho és fent l'activitat que les ha unit i els ha portat la sort. Que la grossa hagi deixat més de 174 milions a la teua ciutat es mereix un agraïment. ¡La Virgen de Belén! Un premi matiner que ha fet córrer els veïns. ¡Ah, que el segundo premio! ¿Sabes que ha tocado la lotería en Almansa? He dit, però quin número? 21.015. Pues sí, se porta la meva dona. Me n'ha anat corrent, no he comprat res ja.
Avui la felicitat era compartida, tant si tenies un dècim o una participació. Me ha tocado un décimo, lo llevo compartido con mi madre y mi madre lleva su parte con mi hermana, la pequeña que es militar allí en Valencia. Y mi hermana es que quería tener un niño en fecundación in vitro y mira, ahí lo va a invertir. Vamos a arreglarnos las uñas y nos dijo la muchacha, ¿queréis una papeleta? Y le dijimos, vale, venga, va, sí. Y esta mañana cuando han empezado a decir por los grupos del WhatsApp, ¿qué ha tocado en la asociación de estilistas? Ya hemos sacado corriendo la papeleta y hemos hecho el cálculo 15.000 euros. Avui esta administració s'ha acabat el cava diverses vegades i és que han venut 139 bitllets d'un número que porta en esta vitrina tota la vida. L'Associació de Perruquers i Estilistes ha venut centenars de participacions. Han tocado en cada papeleta 15.000 euros y yo he repartido 100, pues 1 millón y pico de euros, que aún no me lo creo, o sea, me acabo de dar cuenta ahora. Avui la Piedi ha pogut pentinar només 2 senyores, les més matineres, i no els ha cobrat res. I és que avui havia tocat la loteria. Nos ha tocado la lotería. Pepa Ferrer, TV3, Almansa. L'últim de sortir ha estat el tercer premi, el 4.211, també molt repartit. Navarra n'ha rebut la part més important, 13 milions d'euros. Aquí ha tocat acabar. Ha estat a l'administració número 2, que n'ha venut 10 dècims i en total s'han repartit 500.000 euros. L'han venut tot per finestreta i aquest matí no s'hi ha costat cap dels afortunats. Ho han celebrat els propietaris de l'administració de loteria amb venedors de comerços de la zona que s'hi han acostat. Pel que fa als 2 quarts premis, els números guanyadors han estat el 42.206, que ha caigut íntegrament a Llodio, a Àlava, i el 67.774, venut a ciutats de tot l'Estat. A Ripollet, l'administració número 5 va retornar ahir les 15 sèries d'aquest número. Feliç 2019! Segur de Calafell ha caigut un 5è premi a la llibreria Ester, que ha venut 138 dècims del 29.031. Des de primera hora, molts dels seus clients han anat a celebrar-ho al local, que ha repartit més de 800.000 euros. Molts dels afortunats són veïns de l'establiment, però entre els premiats també hi ha turistes i algun dècim ha anat també a parar a Alemanya o a Itàlia. Aquest és el segon any que la llibretera compra aquest número a l'administració La Fortuna de Tarragona, que n'ha venut 22 dècims més, i és la segona vegada que reparteix un 5è premi de la rifa de Nadal. L'ANC fa públic en aquesta hora el seu full de ruta per aplicar la república. Per l'Assemblea, ni el Govern ni el Parlament han aconseguit teixir una estratègia conjunta i reconeix que en aquests moments és molt difícil la unitat per aconseguir la independència. Tot i això, Toni d'Armengol no volen fer cap pas enrere. Així és, no volen fer cap pas enrere. De fet, el mateix títol de la trobada d'avui, Cap a on anem, posa una mica en evidència aquesta desorientació de l'independentisme després de l'evidència que la república no s'ha instaurat.